Ho vaig veure una noia que s'esperava sobre un banc, aquí sentada en un banc, a la 1:15, i vaig sospitar que estava tramant alguna cosa perquè tot el rato estava mirant el banc i ja l'estava vigilant jo. I res, mirant a veure què feia, fins que va passar això a la 1:50 i 3, que van entrar els dos ciclistes, vestits de ciclistes, no anaven pas en bicicleta, anaven vestits de ciclistes, i van entrar i se li va posar davant del banquer i li va treure una pistola i els demanava anar els diners. I després aquesta noia que estava sentada, vaig veure com passava per davant del bar i després els va recollir aquí darrere del carrer que tenim darrere del bar. Portaven el casco de ciclista, portaven unes ulleres i un portava una màscara d'aquestes diguéssim, de metge o d'aquests que porten els xinos molt. I l'altre anava amb ulleres de sol, però com podeu veure, avui ja surten les imatges al diari de Girona, que surten les fotos del Banc Popular. Quan va passar això, quan va passar l'atracament, el banquer estava dins del banc i es va poder obrir la porta amb les mans així lligades i va cridar un firaire que hi havia davant que em cridés a mi i que anés urgentment a veure què passava. I me vaig acostar i vaig veure que estava lligat i després em va dir que l'havien atracat. I mentre els estava deslligant jo trucava al policia d'Olot que havien atracat el banc i que busquessin un cotxe, que és el que vaig veure jo, que era un Renault Clio blau, esport, i que anàvem vestits de ciclistes i una noia, i tot és el que va passar. El cotxe estava situat allà darrere del banc on tinc les taules, estava ja aparcat. Però ella va passar per aquí a poc, esperant feien temps, perquè quan van sortir els atracadors van sortir rectes corrents cap allà. Corrien, sí, una mica anaven a la idea perquè... I el carrer Viola els va recollir. Els va recollir, sí, suposo que el carrer Viola o el de darrere, que no, ara no sé com... que donen la carretera cap a Olot, o sí, però clar, això són dècimes i en un moment passa tot molt ràpid i clar, després les autoritats venen d'Olot i clar, aquí és un poble que estem una mica llunyans de la ciutat i clar, tarden una miqueta. Però aquesta gent ja estaven el dia abans, estan dinant aquí a casa meu. Van estar dinant aquí a la terrassa i suposo que mirant els passos que feia el banquer. El noi sí anava amb ciclista el dia que dinava. Anava amb pantalons els mateixos que van veure el dia de l'atracament. I la noia anava diferent vestida. Era una noia morena? Una morena, sí, era sud-americana i no sé, un aspecte joveneta, d'entre 30 a 35 com a molt.